Això entenem que és imperdonable. Primer, que no s'hagi pres en el temps que tocava en el termini que s'hauria d'haver fet, i segon, que se faci aquest ridícul d'anar als tribunals a demanar permís per fer les coses. Senyors, vostès governin, prenguin decisions. I no estar en una situació d'alarma sanitària, com dèiem abans, és molt complicat anar en contra de les llibertats ciutadanes reconegudes per la Constitució. Eivissa no està ben tractada pel govern balear i no està i se veu ara en tot el tema de vacunació. Tenim una vacunació que a Eivissa està damunt un 6%, mentre que a Mallorca i a Menorca està damunt un 10%. I no hi valen excuses per part de la senyora Armengol ni cercar variables ni subterfugis.